No, en principi el 5 mai et quedes, però hi ha molta gent. Si vols moure, porta, No. Escolta, Mira jo... cap a l'altre no sé. Que no es noti la diferència d'estil. Ara ens la situaré. La Joana estarà al mig de l'Estefan, saps? Cap a l'altre, el Marc també. Hi haurà dos apuixadors, ara que hi haurà dos apuixadors i una xineta, haurà de fer dos aletes. Ja, però és que és difícil. Me'l tapen. No pot ser que s'hagi pujat just per mi.